Bon dia, nins i nines bonics, nins i nines que voleu repassar com se fan les divisions d'una xifra. Primer de tot, molta paciència, que tot és difícil fins que s'aprèn. Vet aquí, m'invento una divisió, 975 dividit entre 3. Dividir ja sabem que és repartir. 975 és un nombre molt gran. La taula del 3 ens la sabem alguns fins a l'11, 33. Doncs farem una petita trampa que ens ajudarà. Començarem a poc. Aquí hi ha 3. Agafarem un nombre que sigui igual que el 3 o més gran, però pas més petit. Per tant, agafarem el 9. Li poso un barret, perquè no se m'oblidi. I començaré a repartir el 9. Cerquem a la taula del 3 un nombre que multiplicat per 3 ens doni 9 o s'acosti, però que no sigui més gran. 3 per 0, 0. 3 per 1 és 3. 3 per 2, 6. 3 per 3, 9. Oh, l'he trobat. 3 per 3, 9. Poso aquí i vaig a fer la resta. Els pares i les mares, aquesta resta, la fem amb el cap. Podem començar escrivint-la i quan en siguem més experts, aquesta resta vosaltres també la fareu amb el cap. I ara baixem el 7. Hem repartit tot el 9, ara anem a repartir el 7. I cerquem a la taula del 3 un nombre que ens doni 7, o s'acosti, però que no sigui més gran. 3 per 0, 0, 3 per 1 és 3, 3 per 2, 6, 3 per 3, 9, és massa gran. 3 per 2, 6, me va molt bé. I ho posem aquí per restar. Al 7 li en traiem 6 i ens queda 1. No ho hem pogut repartir tot. I ara ens queda encara repartir el 5. El baixem aquí, al costat d'allò que no hem pogut repartir. Per tant, ara tenim 15. I cerquem a la taula del 3 un nombre que ens doni 15, que s'acosti, però que no sigui més gran. 3 per 4, 3 per 4, 12, 3 per 5, 15. Uau, quina xamba! 3 per 5, 15, l'hem trobat. El posem aquí. Molts segur que esteu dient, aquesta resta la sé fer jo, amb el cap, no cal escriure-la. Mireu, al 5 li traiem 5, a l'1 li traiem 1, ens queda 0, hem acabat i aquesta divisió se'n diu que és una divisió exacta, perquè ho hem repartit tot i no ens queda res per repartir. Massa xamba, Apa, ànims!